L'avanç del PT revisa i actualitza el document aprovat l'any 2003, mantenint la mateixa filosofia. Un fet que l'oposició critica per ser massa restrictiu, que va en contra de la competitivitat i que no en garanteix el creixement. La presidenta ho ha rebatut dient que no hi ha hagut un retrocés en el creixement, ja que el PTI va coincidir amb una crisi econòmica que va condicionar, per exemple, la creació de places hoteleres. Estem xerrant de 6.000 places durant aquests 10 anys, a 600 per any. Només n'hem donat 1.083 en tots aquests anys. El PTI quedava curt? Bueno, ens ho hauríem de fer mirar. Va incloure un POT, un pla d'ordenació d'oferta turística dins el PTI, discriminatori respecte de la resta d'illes, amb moltes més exigències absurdes, com el fet de demanar dins un hotel de ciutat una piscina coberta. La zonificació del lloguer turístic amb la prohibició en sòl rústic, centres urbans i cases aïllades que no siguin en zones turístiques, ha estat una altra de les discrepàncies al debat. Mentre l'equip de govern es reafirma en aquest model per evitar-ne bombolles immobiliàries, el PP diu que consideren el turisme com una amenaça. Es demonitza el turisme en general. Es victimitza el camp culpa del turisme. Posant paràmetres per què? Perquè tornem a fer inflar bé la bombolla urbanística en àmbits com el sòl rústic o, en aquest cas, que ara és el seu moment àlgid, la bombolla turística. Dins el debat s'ha tractat també la reforma de la carretera general, un punt que l'oposició diu no és prioritari al PTI. Susana Mora ha respost dient que al final del mandat s'hauran construït 20 quilòmetres de la via quan els populars només en van fer 3.